Merche Garcia, síndica de Greuges de l'Hospitalet, s'ha reunit avui amb 6 síndics de diferents ciutats de Catalunya en una sessió de treball on han parlat de la Carta de Drets i Deures de la Ciutadania que s'està impulsant des de l'Ajuntament, una iniciativa que es troba en ple procés de creació. S'iniciarà un procés participatiu a la ciutat per fer aquesta carta i llavors dèiem d'iniciar-ho amb una reunió amb els síndics locals que poguessin venir per una mica la mirada dels experts, no?, en tot el tema de drets humans de mirada local. Avui fa 3 mesos que la Merche Garcia va prendre possessió com a la primera síndica de Greuges de l'Hospitalet. Durant aquest temps, l'oficina del síndic ja ha obert 12 expedients on els ciutadans han expressat les seves queixes i reclamacions. El síndic de Greuges és un bon recurs perquè la ciutadania pugui conèixer millor el funcionament de les administracions públiques. Perquè les administracions públiques són una mica fredes i llavors de vegades els ciutadans es troben amb una barrera o no saben a on anar a solucionar un problema que s'ha quedat com en stand-by, no? Llavors això és com un recurs en el que poden anar i des de la sindicatura podem treballar perquè aquest sistema es millori. Ha estat una molt bona idea la de posar en marxa aquesta figura, una figura que està a disposició de tots els ciutadans i ciutadanes de la ciutat per elevar alguna preocupació, algun suggeriment o alguna queixa que tingui respecte a l'acció municipal. Igualada és una de les ciutats on fa més anys que coneixen la figura del síndic de Greuges. Des del 2001, Rosa Maria Sánchez porta 7 anys al càrrec i ha assenyalat que el més important de la seva feina és saber escoltar al ciutadà. Escoltar, perquè la figura del síndic o la síndica està bàsicament per això, per escoltar a la persona que ve amb un problema. A vegades, parlant una hora amb aquella persona, el problema s'ha difuminat. L'oficina del síndic de Greuges de l'Hospitalet es troba a Canarús. Els ciutadans poden presentar a la seva oficina totes aquelles reclamacions o suggeriments en relació al funcionament dels serveis que considerin adients.